El que estás? ¿El móvil? Veus? La veritat és que hay poca Xina. Pues no tiene idea. No, bueno, No tiene idea. no està prou bé. Està prou bé. No sé si están saludando. ¿Qué son aquí saliendo? Eso no. Está tard, no? No, ara. Sí, bo. Vale, ara... Jo crec que bé. Sí. Puc baixar inclús un poc més, però... Jo crec que molt bé, és l'escola, però bueno, puc baixar un poc més. Així no. Ah, Cisco. Vale, pues la meua la vaig a col·locar un poc per així i ja està. Y tú tienes que colocar así. ¿Eh? Así. Yo me fijaré así, ahí, y de ahí comienza a hacer el idiota. Ya. Pues algo chuda, ¿eh? Yo no voy a ir algo chuda.